Un dia vaig tenir l'honor de poder visitar gratuïtament la seu de la policia franquista al malvat edifici de Via Laietana 43. Havia anat fent fotografies per Barcelona i també havia entrat als patis interiors de la universitat a la Gran Via, suposo que també fent fotografies. Després vaig entrar a una llibreria antiquària del carrer Taller per buscar llibres interessants. Finalment vaig comprar una edició antiga i en sortir em van abordar dos homes, vestits com estudiants. Em van presentar la seva placa de policia secreta, em van demanar el meu passaport, se'l van quedar i em van forçar a entrar en un taxi i es van posar un a cada costat meu. Cap possibilitat de sortir per una de les portes. Sembla que ja m'havien seguit quan havia estat a la universitat i després havien esperat ordres fins que jo havia acabat la meva compra a la llibreria. Em van portar a Via Laietana i em van dur en un despatx i després en d'altres i d'altres, on vaig tenir unes quantes hores de temps per observar la vida interior d'aquesta institució. El sistema semblava que era que per cada persona que treballava amb una màquina d'escriure hi havia al seu voltant com a mínim 5 persones que no feien res, suposo però que cobraven. A mi finalment em va tocar un oficial jove, bastant educat, que primer es meravellava que parlés bé l'espanyol i que treballés en una tesi doctoral sobre Cervantes i com que encara no sabia parlar català, no em va venir cap temptació de parlar-lo, cosa que probablement no hauria estat gaire apreciada en aquell edifici. Aquest home, a poc es convencia que jo no tenia intencions de fer propaganda antiespanyola a l'estranger. Encara que per lògica eren ells que es feien propaganda antiespanyola fent de tenir un súbdit estranger per la policia secreta. Em van demanar on vivia a Barcelona i en mencionar que a casa d'uns amics i en haver de dir el nom dels Artamendi, que eren aquests amics, vaig veure que tenien fitxat l'historial de la família i de les seves activitats culturals i excursionistes. Suposo que tenien mitja Barcelona fitxada. La meva declaració la van teclejar en 7 còpies, amb paper de carbó i paper de seda, i a partir d'aquell moment ja em vaig poder considerar documentat en els arxius de la policia franquista. Al final em van dir que un tècnic fotogràfic em retiraria les fotos fetes de la meva càmera, però que deixaria la resta de la pel·lícula intacta i em retornarien la càmera. Me n'havia sortit tan sols amb l'ensurt. Em vaig adonar que Berlín Oest aleshores era una ciutat que disposava d'una bona capacitat de finançament d'activitats culturals. És que el govern alemany de Bonn volia prestigiar la part occidental de la ciutat com a mostrador de vida democràtica lliure davant del model comunista. Berlín tenia el famós festival de cine, la Berlinale, que es fa cada any al febrer, i volia crear un festival internacional de cultura per a l'estiu, uns Internationale Sommerfestspiele. I vaig veure l'oportunitat per a la cultura catalana. En realitat, feia temps que jo esperava una oportunitat com aquesta, poder desfer la idea d'una Espanya monolítica que el franquisme havia propagat internacionalment. Volia fer palesa als alemanys la importància i la individualitat d'una cultura catalana autòctona, civilitzada, amb artistes de primeríssima fila i de rang internacional que no volien ser subsumits com a espanyols, sinó ser acceptats com a exponents d'una cultura pròpia catalana. Volia obrir els ulls als alemanys perquè descobrissin l'existència d'un territori europeu definit per una llengua pròpia i per un desig d'existència nacional independent no sotmesa.
Hi posava una energia especial, gairebé de neòfit, perquè em semblava que l'opinió pública alemanya calia que fes el mateix camí de reciclatge que jo personalment havia fet, passant d'un desconeixement total de la llengua i del fet nacional català cap a un redescobriment i una reescriptura dels coneixements sobre la realitat catalana. Als inicis del 1977 vaig començar a compondre un programa ideal de presentació de la cultura i realitat catalana que contingués tot el que pogués interessar al públic alemany. Quan vaig arribar a Frankfurt, la Biblioteca de Romàniques no tenia ni 100 llibres de rellevància catalana. És clar que, a part de la meva docència catalana, la fundació d'una veritable biblioteca catalana va ser un dels meus objectius primordials. Primer vaig aprofitar els diners que la universitat havia posat a la meva disposició per augmentar els fons bibliogràfics segons les meves necessitats. A més, en els meus viatges per Catalunya contínuament anava demanant que regalessin llibres per formar la Biblioteca Catalana de Frankfurt. Ho demanava a editorials, ajuntaments, caixes, fundacions i també autors particulars. L'Institut d'Estudis Catalans amb el temps arribà a enviar-nos totes les seves publicacions. També algunes editorials universitàries ens feien arribar els seus llibres. Però la font més important per incorporar any per any les novetats era la Fira del Llibre de Frankfurt i la generosa donació que la majoria de les editorials feien el dia que finalitzava la fira. Ens permetien emportar-nos els llibres que havien estat exposats cap a la Biblioteca Catalana, que distava només 2 quilòmetres de la fira. Cada any, amb uns quants estudiants, traginava els embalatges de cartró, alguns recollits al venedor de plàtans, que són els més forts, omplerts amb llibres catalans a través dels llargs passadissos de la fira i des del portal fins a on teníem aparcat el cotxe. Juntament amb assistents estudiantils que han anat canviant amb els anys i m'han ajudat molt, he portat la biblioteca durant més de 30 anys fins que ara representa amb els seus 35.000 volums en llengua catalana i sobre temes catalans la major col·lecció de catalanística d'Alemanya. Fins i tot de tot Europa, fora dels països catalans i de la península. A més, heu de tenir en compte que aquesta biblioteca col·lecciona exclusivament llibres en català o sobre tema català. És a dir, que ni a Catalunya mateix trobareu una tal biblioteca exclusivament catalana sense llibres de temàtica només espanyola per entremig, com és el cas a les biblioteques catalanes. En aquest sentit, la Biblioteca Catalana de Frankfurt és un veritable símbol d'una Catalunya sobirana independent. I m'alegro que el 2012 la nostra Biblioteca Catalana hagi estat elegida per la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, la FIAC, entre els 7 tresors del patrimoni cultural de la Catalunya exterior. Catalunya vista per un alemany. És l'esdeveniment personalment més important de l'any 1988, l'aparició d'aquest llibre que el Josep Maria Espinàs m'havia encarregat. Vaig pensar que el tema urgent, 1988, era reflexionar sobre el dèficit més greu que tenen les persones que viuen en terres de llengua catalana, que és la poca convicció nacional amb què hi viuen. La submissió secular a Espanya i la censura imposada per la dictadura havien inculcat l'autocensura als catalans. Instigar a recuperar aquesta capacitat natural d'autoafirmació i enfortir-la contra la influència de l'opinió pública espanyola em semblava
una cosa necessària. Així, els primers capítols els vaig dedicar a posar de relleu la importància de la llengua catalana com a punt de cristal·lització de la identitat nacional. Després passava a accentuar el pes de la pròpia història catalana. I en el capítol següent vaig integrar el problema català en una visió general vàlida per tot el món sota el títol Volem la diversitat o la uniformitat al món. Calia aclarir que el progrés de la humanitat només pot passar pel camí de la creativitat i de la diversitat. Amb la uniformitat acabem en un carreró sense sortida. Amb aquest llibre he tingut un munt d'experiències molt simpàtiques. Com que hi havia la foto a la portada, la gent m'anava reconeixent pel carrer. Potser l'aventura més graciosa va ser quan l'Inge i jo, sempre en ruta per la nostra guia dels països catalans que estàvem escrivint, pujàvem des de Bellver de Cerdanya i Ger, allà al mig del Pirineu, al minúscul poblet de Meranges, que té una 50 d'habitants i està ben perdut a 1.540 metres d'altura, però té un restaurant conegut. I arribàvem cap a les 5 de la tarda i ja no hi havia ningú, esclar. Només una cambrera que estava descansant al sol en una cadira i llegia. En arribar a nosaltres, aixeca el cap, em mira un altre cop, posa uns ulls molt grans, gira el llibre per mirar-se la foto i em diu tota espantada, però si vostè és Till Stegmann. Vam riure tots tres, quin goig de trobar-me en un lloc de muntanya dels més inesperats, un lector del teu llibre. I encara una anècdota més, ben llunyana. Estàvem visitant el famós cementiri jueu de Praga i sento parlar català. Em dirigeixo a una senyora de la colla dient-li que m'alegro de veure catalans lluny de la pàtria. La senyora em mira i em diu que vostè no és el senyor Stegmann, el del Catalunya vista per un alemany? I en contestar-li que sí, em diu, esperi, no se'n vagi, que li faré venir un company que ha regalat el seu llibre a tots els seus amics. S'alegrarà moltíssim de saludar-lo. En un moment me l'havia portat i el senyor, d'edat mitjana, em va dir que el meu llibre l'havia regalat ja com a mínim 25 vegades. L'havia regalat per Nadal a tots els seus coneguts. Un altre esdeveniment que alegra el cor. I encara un altre. Un vespre, al novembre del 1992, em truca a Alemanya el senyor Vinyet, que organitza els festivals de música de Llívia, i on ja havíem actuat la meva dona Inge i jo, per dir-me que en aquell moment a TV3 s'estava emetent un d'aquells concursos televisius on s'havia de contestar un seguit de preguntes, em sembla que es deia Joc del Segle, pujant cada vegada l'import del premi. Sabeu de què va, no? I ara mateix em diu que ara mateix li havien fet la pregunta al candidat de si sabia el nom d'un catalanista alemany, autor d'un llibre que havia explicat la visió que a Alemanya tenen de la cultura catalana. Pocs minuts després em va tornar a telefonar, dient que el candidat havia donat la resposta exacta i que havia passat al pròxim nivell. Vaig pensar, Déu-n'hi-do, ara fins i tot serveixes per guanyar a la gent els concursos televisius. Bé, moltes gràcies.